ha vist de confeito l'esfera feliç quan esmalta amb sos ulls la campanya, les alba de l'alba i abril. Quan el senyor Puig de Llívol i Editorial Mediterrània em van proposar fer el llibre de l'Amat, la veritat és que si el coneixia era molt vagament, poder alguna vegada havia sentit alguna campana. I vaig pensar, mira, doncs és un personatge local i això, però té una projecció i una força, va saber agafar els sistemes de tocar la guitarra i fer d'aquest instrument popular un instrument que serveix per tocar de tot, popular, clàssic, el que vulguis. Avui aquí s'ha de dir que Monistrol, amb els que som, honorem la memòria del més il·lustre monistrolenc universal. On som ara no crec que hagi donat mai un personatge de tal rellevància i significació com Joan Carles i Amat. Haver-se trobat les bactèries i saber que per l'aigua es podien encomanar, ell ja intuïa que alguna cosa aniria molt més bé per la salut pública si hi havia una higiene. I a més és un personatge que no oblida la seva catalanitat i es posa a escriure aforismes, que era una manera de fer entendre a la gent poc il·letrada, que hi havia la majoria en aquell moment, doncs lliçons sobre la vida. Molt bona relació amb la gent que manava, perquè relació amb l'abadia de Montserrat, perquè per això el van escollir amb ell d'alcalde, perquè qui escollia era l'abat de Montserrat. Es feia com una votació i el van escollir amb ell. Tenia molt bons contactes. És la primera edició del Joan Carles Amat, del Tractat de Medicina de 1623, i després vaig aconseguir la tercera edició, que aquesta és curiós perquè si aquesta primera edició estava a Itàlia, que aquesta està feta a Ginebra, el 1656. Punts de la guitarra que diu ell. I es diu que ell és el pioner, el precursor de la modulació als diferents tons, i que el tractat és el tractat, diguem, la base dels tractats que s'editaran després, posteriorment, a França, Itàlia i Espanya. Essent que aquest home es troba en un context històric i en un context econòmic que podria haver crescut molt més en un altre lloc, ell s'entossudeix en ser metge de Monistrol. Tiene una secuencia armónica que después Joan Carles Amat lo toma como una de las pocas piezas que él incluye en su libro. Esta secuencia... Eso es. ¿No pudieron escuchar? Se escucha muy mal. No passis mai a cavall per pont, barca ni aragall. Prop la muntanya i ribera és la terra falaguera. Qui tot ho vol, tot ho perd, diuen que diu lo expert. Qui pren consell d'ell mateix sol, també es penedeix.
just